pequeño obsequio y le damos un fuerte aplauso a Amalia. Viene acompañada de su hijo José. Ella es Francisca Cepas Pérez Paca. Sube al escenario acompañada de sus dos nietos varones, José María y Chimo. Ella es Rogelia Seguí Giner. Un fuerte aplauso para ella y a su acompañamiento. Escenario acompañada de su hijo Miguel. Ella es Manuela Zamora Martínez. Manuela. Damos las gracias también por su colaboración a la concejala de fiestas, Rosa Marie. Con un fuerte aplauso para ella, la despedimos del escenario. He de dir-ho, y siempre lo diré ben alt, gracias a la solidaritat, d'un poble, el poble de Beniardà. I en aquells temps, Beniardà sabia molt bé a qui autoritzava a buscar-nos pous en el seu terme municipal. A l'aprofitament integral dels propis recursos disponibles, cal afegir un esforç permanent per recuperar fins l'última gota d'aigua. Per tot això, no vull acabar aquestes paraules sense reiterar que sent com a propis l'entusiasme i la il·lusió en la que aneu a viure estos dies, l'entusiasme i la il·lusió en els que han treballat les nostres festeres de 2016. En el seu nom, el de Manola, Paca, Rogelia, Amàlia, avui he vingut a pregonar-vos a tots la grandea d'esta celebració. Les quatre flors de Beniardà, i sobretot jo que sóc la més joveneta, faré el que podré i el que no, que es quede. Bueno, fa un any, o quasi un any, perquè era l'últim dia de festes, vaig sentir a la alcaldessa que isqueren festeres i ningú es menjava. I nosaltres de broma vam dir, voleu que siguem? Però tot en broma. Però la senyora Manola va alçar el braç i va dir, nosaltres serem. I l'alcaldessa va prendre la paraula i mos va dir, els dos o tres dies, heu de ser festeres. I nosaltres vam dir, doncs bueno, mos ho pensarem. Què més dona? Anem a ser. Que encara mos hem a capaces a fer bona festa. Gràcies a Benidorm, gràcies al poble de Beniardà i la majoria de festers, han pogut traure un poquet per fer bona festeta que pensem que vos agradarà. Més no podem fer. Així és que donem. Donem les gràcies. Que això sí que està clar, no ho senten. Jo parlo natural conforme soc. No puc parlar com el senyor alcalde, com així la senyora jove, però crec que ho està perdonat tot. No us pareix? Així és que donem en nom de totes les festeres, donem les gràcies a tot el poble de Beniardà, tots els forasters que ens han ajudat i tots els que vulguin vindre a fer la festa per passar-ho tots bé, en salut i en harmonia
i amb molta alegria. Molt bé. Moltes gràcies a tots i que ho facin, que ho facin tots junts les festes en bona harmonia. I gràcies a tots. Bona nit i que ho facin tots bé. Si hi ha alguna cosa no ha eixit bé, poden perdonar-ho i de totes maneres aplaudir-ho igual. De vosaltres estem contentes igual. Vale, bona nit. Que a tu edad aún quieras representar a tu pueblo, intentes hacer las mejores fiestas. Sabemos que llevas muchos días esperando este momento. Y por fin llegó. Te has puesto tu traje de gala y acompañada de tu hijo, mi padre, has vivido el momento. Así que vas a hacer una paella o recorrerse el pueblo a marcha olímpica. Estás hecha un terremoto. Para finalizar, queremos decirte que sigas siendo la superabuela que eres, con tu carisma y tu nervio. Aunque eso sí, descansa un poquito, ¿eh, abuela? Y que disfrutes muchísimo de estos días que son únicos, con tus compañeras de Guateque, amigos y familia. Te queremos muchísimo, abuela. Y decirte que personalmente nunca olvidaré esas tardes, las que me escuchabas tocar la guitarra y sin pensártelo dos veces. Acudías a mí para que cantásemos juntas tus famosos clavelitos. Plasmaron tanto en lienzos como en papel todos aquellos sueños vividos en este estimado pueblo. Recordamos a Ana María Matute, que en sus geniales palabras decía que mientras haya un poeta, la poesía existirá. Estamos convencidos de que Beniardá te recordará entre innumerables cosas por la huella artística que has dejado. En definitiva, quizá no nos diste la vida, pero sí nos enseñaste una manera maravillosa de cómo vivirla. Gracias, te queremos. Y sobre todo, gracias por todos los siris que nos han sido cuando teníamos exámenes. Todo el mundo sabe lo que nos simboliza todo esto, y es que te recordes de nosotros. Podría seguir hablando durante toda la noche de mi abuela, pero eso tiene que ser más corto. Así que sabes dirte que nosaltres som com som gràcies a tu. I per acabar, agraïm de tot cor a aquestes dones tan valentes tot el que han fet per esta festa. Gràcies. Vos volem molt i gràcies. Que os divirtáis, però sobretot, que seáis muy felices. Gràcies per tot i buenas noches a tots. A la comissió, per l'esforç que han posat durant tot l'any per organitzar unes festes carregades d'activitats per a tots els gustos i totes les edats. Una comissió de festes que dins de les seues possibilitats han estat treballant molt dur durant tot l'any. S'han organitzat dos sopars, un teatre, i també les hem vist venent camisetes i plantes en la fira de Beniardà. Ara...